Ara us explicarem el treball sobre els compositors del barroc. Ara us explicaré un compositor que es diu Dietrich Buxtehude. Va ser un compositor i organista germà danès de música acadèmica europea del barroc. Va néixer l'any 1637 a Helsingborg, Suècia, i va morir el dia 9 de maig del 1707 a Mecklenburg, Alemanya. És de nacionalitat sueca i alemanya. Va ser alumne de Johann Teyler i va ser compositor i organista. Les seves obres van ser sonates en trio, en sol, en si benoi i amb do menor. Giovanni Legrenzi va ser un dels compositors del primer barroc més destacats, conegut en Europa per la seva perfecta tècnica contrapuntística, així com per les seves composicions en el terreny de la sonata, el concert i la fuga per orgue. Ara la meva companya us explicarà Marc-Antoni Charpentier. Va ser un compositor del barroc francès. Va néixer l'any 1643 a París i va morir el 24 de febrer del 1704 a París, França. És de nacionalitat francesa. Va ser alumne de Giacomo Carpissimi. Tenia l'ocupació de compositor i coreògrafo. El gènere de música era d'òpera i el seu instrument era l'orgue. També us explicarà Heinrich Ignaz Weber. Va ser un compositor i violinista austro-bohèmic. Nascut el 12 d'agost del 1644 a la República Txeca, va morir el 3 de maig del 1704 als 59 anys a Salzburg, Imperi Austríac. És de nacionalitat austríaca. Va ser l'alumne de Johann Heinrich Schmelzer. Va ser compositor i violinista de gènere músic. El seu gènere músic era l'òpera. L'instrument que tocava era el violí. Va ser mestre de capellà. Johann Sebastian Bach fou un organista i compositor de música barroca, membre de la família de músics més extraordinària de la història, amb uns 120 músics. El seu gènere de música era la música clàssica i la música barroca. Un del seu moviment era la música barroca, un dels seus mestres era Johann Ambrosius Bach. El seu naixement va ser el 21 de març de 1685 o 31 de març de 1685 en Eisenach. La seva mort va ser el 28 de juliol de 1750, tenia 65 anys i va ser a Leipzig. La seva sepultura va ser en Sant Thomas Church. El seu instrument va ser l'orgue, el clavicèmbal, el violí i la viola. Una de les seves obres més destacades va ser Concerts de Brandenburg, el clavecí ben temprat, la missa en si menor, Passió segons, Sant Mateu i unes altres. Jean-Baptiste Lully va ser un ballarí, coreògraf i compositor francès d'origen italià. La seva ocupació era compositor, director d'orquestra, coreògraf, violinista, professor de música i ballarí. El seu gènere de música era l'òpera. Un dels seus mestres va ser Nicolas Metro. El seu moviment va ser la música clàssica i la música barroca. L'instrument que tocava era el violí i una de les seves obres destacades era Waldorfsong, Lully, Isis, etc. La seva cònjuge es deia Madeleine Lambert. Un dels seus fills era el Louis Lully, el Jean-Baptiste Lully First i Jean-Louis Lully.
Arcangelo Corelli va ser un compositor i violinista. El seu gènere de música era la música del barroc i la música clàssica. El seu instrument era el violí. Va néixer el 17 de febrer de 1653 a Fusignano i va morir el 8 de gener de 1713 a Roma, amb 59 anys. Claudio Monteverdi fou un compositor gambista i un cantant italià. Va marcar la transició entre la polifònica i el madrigalista del segle XVI i el naixement del drama líric i de l'òpera en el segle XVII. Va néixer el 15 de maig de 1567 a Cremona i va morir el 29 de novembre de 1643 a Venècia. Tenia 76 anys. I bueno, fins aquí el nostre treball i gràcies per haver-nos escoltat i espero que us hagi agradat.